hasta que arriba una empresa sèria que ens va dir que si l'Ajuntament necessitava que l'empresa eixa es comprara perquè estava en aquests moments en venda i que poguera facilitar a l'Ajuntament que solucionara aquest problema econòmic, estava dispost. Vostè sap les hores que el van fer i per les nits i totes les hores que passaren i tot el maltrago que passaren perquè veiem que no n'hi havia solució i que si estaven les nostres mans no sabien com. Al final aconseguirem un compromís que no ha estat mai per escrit, però sí que ha sigut verbal, i aquest compromís era que si les coses funcionaven i aquest Ajuntament demostrava ser serio i que tot anava a eixir endavant, que arribaria el dia en què es condonaria el deute i facilitaria a l'Ajuntament que es llevara d'aquest embargo i poguera funcionar. Això, aquest compromís, estava parlat, ja ho ha dit, és un acord verbal. Després se seguiren els passos perquè totes les negociacions que ha explicat Carlos que tinguérem des del dia 6 de juliol de tots els dies reunir-nos en acreedors, tots passaren per aquest Ajuntament i tancàvem números, però els interessos dia a dia s'han anat generant. I després teníem també el punt final que era endeutar-nos en el BCL, el Banc de Crèdit Local estava dispost a fer-nos un préstec. El Banc de Crèdit Local estava dispost a fer-nos un préstec i poder fer front a tots els deutes que teníem. Això es trencà en la moció de censura d'octubre del 2005, on ells que anaven, segons paraules del líder del Partit Popular, que ell anava a ser molts anys alcalde perquè ell estava fent-ho molt bé, ells que durant 20 mesos han governat aquest Ajuntament no han sigut capaços, no sols, ni de tancar el pacte en Transforma, ni de pactar el pla de pagament a tots els acreedors, ni d'aconseguir un préstec de la Diputació, de la Conselleria, de totes les ajudes que segons ells, com eren del Partit Popular, anaven a tindre, perquè no eren del Partit Popular, eren trànsfugues, però tots vinculats al Partit Popular i a la figura de Salvador Galán i Juan José Cucarella, tots estos, en 20 mesos, ens van fer creure que així anava a vindre l'oro i el moro. Però, com nosaltres som la gent que estem en el Partit Socialista i Carlos Ribes han demostrat que han sigut serios i han seguit la mateixa línia conforme ha explicat en el concert previ, i ho torno a explicar així, tenim les mateixes idees i els mateixos projectes per intentar solucionar el problema econòmic d'aquest poble. Per tant, els passos que estem pegant des del dia 6 de juliol són els mateixos que pegàrem en la legislatura passada mentre érem equip de govern. Els mateixets. Per tant, avui damunt de la taula tenim un acord en Transforma que, com bé ha dit el senyor alcalde, ens permetrà alçar l'embargo i donar-li una ordre de prelació en cobrament al Banc de València i a partir d'ahí poder endeutar-nos en el BCL, que també estava esperant la mateixa persona i també vull agrair-li perquè estava esperant-nos el senyor Alberto Candela, estava esperant a que tornarem a governar i a que tornarem a demostrar que érem serios i que anem a portar-nos endavant. I avui, esta matí, hem parlat amb ell i ens ha dit que està esperant el paperet de l'audiència que diga que l'embargo de Llaurí s'ha alçat i, per tant, ens podem tornar a endeutar i anem a endeutar-nos, però anem a pagar tots els deutes que té aquest Ajuntament i poquet a poquet, conforme fem tots i ha explicat l'alcalde, anar pagant tots els anys un poquet a llarg plaç perquè no ens agobiem. Per tant, vos han fet vindre a tots i han anat corregant la Déu perquè avui és un dia molt important en la història de l'Ajuntament de Llaurí. És històric perquè si fa 8 anys es porta un acord a un ple i és que entonces governaren dos partits i d'altres no foren capaços de portar això endavant i signar aquest conveni, el mateix que ens crea el problema va estar 20 mesos governant en aquest Ajuntament i tampoc va ser capaç de portar endavant un conveni per pagar, doncs és que avui estem així, sí que hem sigut capaços. I espere, i vos ho dic, espere que el que no hagi vingut li ho pugueu explicar del fet important que és el que avui anem a prendre aquest acord. Entonces, vos dono les gràcies a tots per la vostra confiança que heu depositat
en este govern que avui estem així per a poder solucionar els problemes d'aquest poble, i també vull donar les gràcies a cada un dels que han passat pel despatx de l'alcalde per a intentar negociar uns diners que eren d'ells, perquè se'ls devem a tots, però a tranques i a barranques, agarrant d'ací i agarrant d'allà, que han pogut rellevar diners que són d'aquestes persones perquè se les devem, la paciència que han tingut tots, els gastos que porten aquestes persones en abogats, en maldecaps, en tot, i en reunions de vindre així, que al final ja ni s'ho creien, feien, a què venim? I nosaltres diguem, tingueu la confiança en nosaltres de que doneu-nos un plaç i ahir ens tirarem a la piscina perquè diguem, en el mes de juliol, diguem, doneu-nos el plaç fins a final d'any. En agost pel mig, que era inhàbil, que no podíem parlar amb ningú abogat, ni en l'audiència, ni en res. I ens tirarem a la piscina i diguem, no, antes de que s'acabi l'any, això té que anar avant, però sabíem els passos firmes que teníem que pegar, perquè ja els havíem pegat, i sabíem i confiar, i aquestes persones confiaren en nosaltres, i nosaltres avui demostrem que hem sigut capaços de portar això endavant, i ara ho aprovarem en els vots de Juan Carlos Ribes, que representa gent de Llaurí, i els 4 vots del Partit Socialista. I els 4 vots del Partit Popular, que jo avui en la roda de premsa han demanat que ojalà este acord isguera per unanimitat, perquè ja seria hora que la solució que tenim per a este poble, perquè es paguen els deutes, perquè arranqui urbanísticament i puguem ser un poble normal i corrent, tindre tots els projectes que ens mereixem i que la gent del nostre poble visca en condicions, i que, com sempre diu el secretari, fins avui tota la gent d'este poble, cada un, i tots els que naixen fins avui, només naixien, tenien 6 milions de pessetes que devien. 1 milió de pessetes que devien. Per tant, avui és un dia que nosaltres portem la solució. Els que no han volgut votar-la sabran les seues raons, també sabran per què en el seu dia no les votaren, i també sabran per què en aquests 20 mesos no és el convingut que Llaurí isguera del pou on estàvem gràcies als mateixos que estaven durant aquest temps. Per tant, sí que vos dic que ho tingueu en la vostra ment, que és un dia històric, que avui comencem a funcionar, i que a partir d'ara anirem explicant-vos tots els passos que anem a pegar, i el primer serà, una vegada ens alcen l'embargo, signar un crèdit en el BCL, endeutar-nos, però pagar a tots els que devem i començar a funcionar com creiem que ja fa anys, fa 20 anys que arrastrem aquest procediment judicial, i ja fa anys que este poble tindria que haver sigut normal. Mireu, però Juan, l'endeutament que estem parlant ja el teníem en el Banc de València i ja el teníem en el BBVA, o sigui, no és que anem a... Aquest deute ja el teníem, però al ser deuda vençuda tenim que pagar-la per nassos, perquè si no fora deuda vençuda la refinanciaríem i aniríem pagant, que l'Ajuntament pot pagar aquestes cotes anualment o mensualment, les pot pagar i no se repercuteixen en la gent. O sigui, del pressupost de l'Ajuntament se destinen uns diners a pagar les cotes dels préstecs com un veí, com qualsevol veïns a casa. No se repercutirà de ninguna manera. Se repercutirà perquè hi haurà menys inversions al carrer? Doncs probablement, però pagarem el que deurem. No se repercuteix directament a casa de ningú. Aquest endeutament ja el teníem, aquest Ajuntament ja estava endeutat en aquests diners que anem a demanar. El que passa és que ara, als ser sentats firmes, s'han de pagar i podem tornar a anar pagant diners. El BCL que diuen és el Banco de Crédito Local, és la banca pública, la banca que finança els ajuntaments i a les entitats públiques. I segons ens digué el director, havia rebut la visita de Juan José Cucarella mentre havia sigut alcalde de Llaurí perquè li diguera com es podia gastar el milió d'euros. No van anar a dir, aquest milió d'euros, a qui li puc pagar? No, van anar a dir, a veure, vull que em digues on puc anar a gastar el milió d'euros i en què me'l puc gastar. I aquí li va dir, aquest milió d'euros no el pots tocar. De fet, dir-vos que aquesta proposta és la que nosaltres portem a ple i vos assegure que hem anat a moltíssims puestos demanant propostes millors, perquè clar, sempre buscàvem el millor, hem anat a gabinets d'abogats importantíssims, els més importants de la Comunitat Valenciana, us ho assegure, el gabinet jurídic de 4 cases, que és els abogats número 1 de la Comunitat Valenciana.